Ignacio Palacio va guanyar la primera de les curses de la matinal automobilística de diumenge al Canyís, la Copa Volkswagen Polo, que va comptar amb una inscripció de 18 pilots. La prova va ser molt disputada i plena d'abandonaments. El liderat de la cursa va ser primer per a Vicente Sánchez, que va sortir del circuit després de punxar. El relleu el va agafar Juan Bernal, però el va avançar Palacio, que el va guanyar per només 20 centèsimes de segon. Es mereix un comentari a part el jove català Josep Roger, que en la seva primera cursa i amb 19 anys va fer un meritori quart lloc. A continuació es va disputar la Copa Renault Iniciació, en què es va imposar Ignacio Herbás, beneficiat per un bon nombre de retirats. David Arias i Juan Carlos del Real van ser segon i tercer, respectivament. La Copa Citroën AX va ser la més disputada. Com en totes les proves d'aquesta fórmula de circuits, els 71 inscrits van haver de lluitar molt en les seves sèries de classificació per poder ser un dels només 24 vehicles admesos a la graella de sortida de diumenge. La competència va ser dura i el pilotatge difícil davant la pressió psicològica de no classificar-se. Diumenge, en la cursa definitiva, el madrileny Ramon Álvarez va fer una bona sortida, però una volta després va abandonar amb l'embragatge trencat. L'andalús Gelabert va entrevessar el cotxe i va acabar fent una virolla. Javier Leirana era el líder, però va trencar el canvi, es va haver de retirar els boxes i va cedir el lloc a Francisco Torres, que es va imposar davant de Gelabert i Gregorio Díez. A la cursa del campionat de producció, a més dels habituals López de la Cámara, Miguel Arias, Villamil, Barreras, etc., aixecava expectació la presència de Luis Pérez Sala a bord d'un Alfa 75 Amèrica, que abans de la prova opinava sobre els circuits urbans. Jo estic a favor de que hi hagi circuits urbans en totes les competicions, perquè és una cosa bona de cara al pilot, a l'espectacle, a l'afició, però, com sempre, que no hi hagi en una competició que hi ha 10 curses, doncs que màxim un o dos circuits siguin en circuits urbans. Altres és normal que tinguin que ser en els circuits tancats. Diumenge, de la Càmera, amb el millor temps del dia anterior, es col·locava al davant amb autoritat. Al primer revolt d'esquerres, on comença la baixada del circuit, els M3 d'Àries i Saràbia van topar i van provocar un tap a la pista que va retardar Pérez Sala en Torrent i Correcaminos més de mig minut. Tot i els incidents, la lluita continuava a la pista. Villamil es retirava als boxes amb problemes al motor i López de la Cámara també deixava tocat el seu Cosworth en una remuntada quan feia una espectacular virolla. Barreras, amb el seu Renault 21, agafava el liderat, que ja no va deixar fins al final de la cursa. Martín Cantero, per la seva banda, marcava la volta ràpida i se situava segon a la línia d'arribada, seguit de Sánchez Barrena i de Pérez Sala, que va fer la quarta posició. En la Copa Nacional Renault, Saldanya i Lolotí Codony se situaven primer des del començament de la cursa. A la tercera volta, el català va voler fer un interior. Amb el morro va tocar Saldanya i va provocar la seva sortida. Per darrere, Mingorance va aprofitar un error d'Enric Codony per passar a la primera posició, en la qual va acabar. Tercer va entrar a l'arribada Antonio Aguado, que podria ser segon si prospera la reclamació que Saldanya ha cursat en contra d'Enric Codony per la presumpta intencionalitat en la seva sortida de pista. Per acabar de rodonir aquesta festa del motor al Canyís, també es va disputar una cursa de clàssics esportius, que va guanyar el Porsche 911 de Corella.